Anem al punt 10 del temari, raons trigonomètriques segons el quadrant. Ens situem a la circunferència goniometриca i ens plantegem un angle que estigui al primer quadrant, és a dir, entre 0 i 90 graus o entre 0 i pi mitjos radians. Aquesta seria la situació. Si ens fixem en un angle com aquest d'aquí, del primer quadrant, recordeu que aquest catet vertical correspon al valor del sinus i aquest catet horitzontal correspon al valor del cosinus. És a dir, que el sinus és positiu perquè va cap amunt i el cosinus és positiu perquè va cap a la dreta. Per tant, aquí tindríem la situació, sinus positiu, cosinus positiu, la tangent, que seria aquest valor d'aquí, que havíem dibuixat quan fèiem l'explicació, anem a analitzar-la en funció de la seva fórmula, sinus partit per cosinus, positiu dividit entre positiu, lògicament també ens donarà una tangent positiva. Si fem un càlcul amb calculadora, per exemple, amb l'angle de 30 graus, veurem que el sinus dona positiu, que el cosinus dona positiu també i que la tangent dona positiva. Què passa quan treballem al segon quadrant? Quan treballem al segon quadrant entre 90 i 180 graus o entre pi mitjos i pi radians, la situació seria la següent. Aquí ho tenim, un angle del segon quadrant. Per tant, aquí tenim el sinus, que si us fixeu va cap amunt, per tant és positiu. En canvi, ara el cosinus va cap a l'esquerra, per tant tindria un valor negatiu. I per tant, si analitzem la tangent, sinus partit per cosinus, geomètricament parlant, la tangent aniria cap aquí, cap a baix. Si analitzem a través dels signes, positiu dividit entre negatiu em donarà una tangent negativa. D'acord? Comprovem que això és així amb un angle, per exemple, de 150 graus, i ens sortiria que el sinus val 0,5, el cosinus menys 0,87, negatiu, i la tangent també ens dona negativa menys 0,58. Què succeeix si ens trobem amb un angle del tercer quadrant? Aquí ho tenim. Si tenim un angle, que en aquest cas seria aquest angle d'aquí, del tercer quadrant, la situació que ens plantegem serà aquesta d'aquí, amb un cosinus negatiu, aquí ho teniu, va cap a l'esquerra, un sinus negatiu va cap a baix, i per tant, si el sinus és negatiu i el cosinus és negatiu, negatiu dividit entre negatiu ens donaria una tangent positiva. Comprovem que això és així, treballem amb un angle, per exemple, de 210 graus i ens sortiria que el sinus val menys 0,5, que la tangent val menys 0,87 i lògicament, el cosinus val menys 0,87 i lògicament la tangent negatiu dividit entre negatiu ens donarà positiva. Molt bé, ja ho tenim. Anem a veure què succeeix quan tenim un angle al quart quadrant, que es trobi entre 270 i 360 graus o entre 3 pi mitjos i 2 pi radians. Aquesta seria la situació. Si us fixeu, el cosinus va cap a la dreta, per tant seria positiu, però el sinus va cap a baix i per tant tindria un valor negatiu. Negatiu pel sinus, positiu pel cosinus, per tant la tangent sinus partit per cosinus, negatiu dividit entre positiu ens donaria negatiu. Agafem un angle d'aquest quadrant, per exemple, un angle de 330 graus i efectivament ens dona un sinus negatiu, un cosinus positiu i una tangent negativa. Molt bé. Afegint això al que ja sabíem de les fórmules fonamentals de la trigonometria, podem resoldre problemes com aquest. Què passa si ens donen la tangent? L'objectiu seria trobar les raons trigonomètriques d'un angle que es troba entre 3 pi mitjos i 2 pi radians, és a dir, un angle que es troba entre el quart quadrant, en aquest cas, i que té una tangent igual a 3. Nosaltres coneixem dues fórmules fonamentals de la trigonometria, que són les que utilitzarem en aquests exercicis, que el sinus al quadrat de l'angle més el cosinus al quadrat de l'angle és igual a 1 i que la tangent és sinus partit per cosinus. En aquest cas, com que ens donen la tangent, partim d'aquesta segona fórmula. El sinus, la tangent és sinus partit per cosinus i com que val 3, 3 és igual a sinus partit per cosinus. A partir d'aquí aïllem el sinus, el cosinus passaria multiplicant, o el que és el mateix multipliquem pel cosinus als dos costats de la igualtat, i ens quedaria que el sinus de A és 3 vegades el cosinus de A. Ara sí, ataquem a la primera fórmula fonamental de la trigonometria, aquí la tenim, i el que farem és substitució. Agafem el sinus de A, que val 3 cosinus de A, i substituïm el seu valor aquí. De manera que ens quedaria 3 cosinus de A al quadrat més el cosinus quadrat de A igual a 1. Calculem aquesta potència d'aquí, 3 elevat al quadrat donaria 9 i el cosinus de A al quadrat seria el cosinus quadrat de A, aquí ho tenim.
9 cosinus al quadrat de A més 1 cosinus al quadrat de A ens quedarien 10 cosinus al quadrat de A. Aquest 10 que està multiplicant passa dividint, o el que és el mateix, dividim entre 10 als dos costats de la igualtat, i ens quedaria, per passar de cosinus al quadrat a cosinus de A, fer l'arrel quadrada d'aquest valor, de 1 partit per 10. L'arrel de 1 dona exacta, és 1, l'arrel de 10 no, i per tant el que podem fer és racionalitzar, multiplicar numerador i denominador per la mateixa arrel que tenim al denominador, en aquest cas l'arrel de 10, 1 per l'arrel de 10 ens quedaria l'arrel de 10, i en aquest cas arrel de 10 per arrel de 10, l'arrel de 10 al quadrat, o el que és el mateix, 10. Molt bé, ja tenim calculat el cosinus i com que tenim aïllat el sinus, nosaltres sabíem que el sinus era 3 vegades el cosinus, també tindrem el sinus. El sinus és 3 vegades el cosinus, per tant 3 vegades arrel de 10 partit per 10. Molt bé, analitzem ara els signes. El que he fet aquí és trobar les raons inverses, que seria la cotangent, que és la inversa de la tangent, i per tant seria, si la tangent valia 3, la cotangent valdria 1/3. La secant, que és la inversa del cosinus, per calcular la inversa del cosinus he partit d'aquest valor d'aquí i li he fet la inversa, l'he girat. Per tant, donaria arrel de 10 partit per 1, és a dir, arrel de 10. I la cosecant, que seria la inversa del sinus, i com que el sinus era aquest valor d'aquí, o el que és el mateix, seria 3 vegades l'arrel de 10, i si faig la inversa em quedaria l'arrel de 10 partit per 3. D'acord? Ara sí, anem a analitzar els signes. Ens trobem al quart quadrant, per tant el cosinus és positiu, el sinus és negatiu i la tangent seria negativa. Doncs afegim els signes, el sinus el posem, com que és quart quadrant, el posem negatiu, el cosinus el mateix valor, seria positiu, la tangent seria negativa, aquí la tenim, i les inverses el mateix signe. D'acord? La cosecant, que és la inversa del sinus, seria negativa també. La secant, que és la inversa del cosinus, seria positiva com el cosinus. I la tangent, la cotangent, que és la inversa de la tangent, també seria negativa i, per tant, aquí la tindríem. Molt bé. Anem al següent cas, anem a veure què passa si en comptes de donar-nos la tangent ens donen el sinus o el cosinus. En aquest cas ens diuen que trobem les raons trigonomètriques per un angle que es trobi entre pi mitjos i pi, és a dir, el segon quadrant, i que el sinus val 1/4. Partim de la primera fórmula fonamental de la trigonometria, sinus al quadrat de A més cosinus al quadrat de A és igual a 1. Substituïm el sinus pel seu valor, que és 1/4. 1/4 al quadrat ens donaria 1 partit per 16, que passaria a l'altre costat negatiu. Això serien 16 partit per 16 menys 1 partit per 16, que ens donarien 15 partit per 16. I per passar del cosinus al quadrat al cosinus fem l'arrel quadrada d'aquest valor. L'arrel quadrada de 15 no dona exacta, la deixem tal qual, però l'arrel quadrada de 16 ens donaria 4. Per tant, ja tenim que el cosinus val arrel de 15 partit per 4. Ja tinc el sinus, ja tinc el cosinus, per tant ja tinc la tangent. La tangent és sinus partit per cosinus, i per tant seria 1/4 dividit entre arrel de 15 partit per 4. Per tant, ara ens quedaria 1 per 4, que són 4, i el denominador ens quedaria 4 per l'arrel de 15. 4 dividit entre 4 ens donaria 1, racionalitzem multiplicant per l'arrel de 15 i ens quedaria arrel de 15 partit per 15. Molt bé, doncs ja ho tenim. Fem les inverses, la cosecant seria la inversa del sinus, per tant, si el sinus valia 1/4, la cosecant val 4. La secant seria la inversa del cosinus. Potser per agafar el cosinus, aquí ho tenim, tenim que és arrel de 15 partit per 4, per tant la inversa seria 4 partit per l'arrel de 15, que racionalitzat ens donaria 4 arrels de 15 partit per 15. I la cotangent és la inversa de la tangent, potser ens hauríem de fixar aquí, la tangent val 1 partit per l'arrel de 15, per tant la cotangent valdrà arrel de 15 partit per 1, és a dir, l'arrel de 15. Anem a afegir ara els signes, ens trobem al segon quadrant, i al segon quadrant nosaltres sabem que el sinus és positiu i el cosinus és negatiu. Per tant, el sinus ens quedaria igual, positiu. El cosinus és negatiu, per tant li afegim un signe negatiu, aquí ho tenim, arrel de 15 partit per 4. La tangent serà negativa, per tant li afegim signe negatiu.
La cosecant continuaria positiva, perquè el sinus és positiu. La secant, com que el cosinus és negatiu, també seria negativa. I la cotangent, com que la tangent és negativa, també seria negativa. Aquí ho tenim. Molt bé, doncs fins aquí els exercicis sobre raons trigonomètriques a partir del quadrant, i el següent punt del temari el que farem serà reducció al primer quadrant.